usa el acordeón que van a hacer el contra el bañete, pues voy el de las emociones. Explica, mamá. Molt bé, pues avui contaré el conte de les emocions. Creixo feliç. Descobreixo les meves emocions. La primera emoció és alegria. Ja, ja, ja. Quan estic alegre em sento bé i tinc ganes de fer moltes coses. Hi, hi, hi. M'encanta compartir l'alegria amb els meus amics i la meva família. És una emoció que m'agrada. Quan estic content, canto, xisclo i ric. Què vol dir xisclo? Crida així, ai! I ric, ric molt i amb ganes. De vegades sento tanta alegria que no puc parar de saltar. M'agrada estar alegre. El meu cos creix i quan obro els braços sento com si pogués volar. Altres vegades n'hi ha prou amb somriure. I tu què fas quan et sents alegre? Tu què fas, Alba? Quedo amb les meves amigues a fer algo. I somrius? Sí. I com somrius? A veure, gent. Ui, que bonita. I la teva cara com té la boca? Cap a dalt o cap a baix? De què? Quan estàs contenta. Així. Cap a dalt. Molt bé. Després hi ha una altra emoció, que és la tristesa. Sí. Ui, quan estic trist no m'agrada. Ui, com plore l'Alo. Quan estic trist no m'agrada i no em sento bé. Però no puc evitar estar trist. Per això no m'ajuda gens que algú em digui que no he d'estar trist. Si estic trist, no tinc ganes de jugar. Però si algú em consola, em sento millor. A vegades tinc prou amb una abraçada, una carícia. Quan arriba la tristesa, tinc ganes de plorar i ploro. És clar, de vegades, ploro sense fer soroll, però d'altres ploro a crits i els ulls se m'omplen de llàgrimes. No puc parar. Em tapo la cara amb les mans i el cos se m'encolseix. Em venen ganes d'amagar-me. Estic trist. I què fa el teu cos quan se sent trist? Senyorita? Flipa. Pues, no em serveix el nostre cos. No m'ho explica? Quan te sents trist, com te sents? No. T'agrada sentir-te trist? No? Quina és l'emoció que més t'agrada sentir? La sorpresa. La sorpresa. No, l'amor, l'amor. Ah, l'amor. És xulo. I com és l'amor? És que la treballem. Ah. I quan sents amor? Molt bé, sí. Quan fem carícies i ens anem a fer tots els tres junts. Us aneu, eh? I també per... I si... Claro, que... Que ho pots dir fort, eh? Si tenim un gos i un gat, els podem estimar. Claro. I el papa i la mamà els estimes? Sí. Ah, molt bé. Ui, quant amor. Vale. Vale, ara fem l'altra emoció, la por, Alba? Sí. Vinga, por. Quan crec que estic en perill, apareix la por. És una emoció molt lletja, que no m'agrada gens ni mica. Si algú em diu que la meva por és una ximpleria, no m'ajuda gens, perquè jo la sento de debò. Però si m'ajuden a explicar què m'espanta, sembla que la por es fa més petita. Diu, quan tinc por, m'amago. Necessito amagar-me en algun lloc per sentir-me protegit. I sovint ploro, perquè no sé com fer que la por se'n vagi. I fins i tot tremolo quan la por em domina. Tot i que no m'agrada... La por. M'agraden les històries de fantasmes i monstres. M'agrada plantar cara a la por. I tu, quan vas tenir por l'última vegada? No ho sé, encara no me'n recordo. No? No. I tu te'n recordes? Jo, algun dia que hagi tingut... Oh, sí, quan el cocodril aquest me mossegava. A mi també. Aquest cocodril de jovent. Però a mi m'ha fet mal.
Una quin roig. Una mica roig, quan ha tancat la boca, eh? Que li ha sacat un diente. Ui, aquesta emoció. El de l'enfadat. El de l'enfadat. Quan alguna cosa no surt com jo esperava, m'enfado força. Sí. Moltes vegades m'han explicat que enfadar-me no m'ajuda a trobar una solució, però jo m'enfado i m'enfado molt. Quan m'enfado una miqueta, encrego els braços i faig cara d'enfadar. Mami, mami, jo com vull fer una cosa i no es surt bé, sí, m'enfado, però li dic a la mama que m'enxuri. Molt bé, molt bé. Perquè tu no fas rabietes, a que no? Però quan a vegades els nens estan enfadats fan rabietes. Alo. Diu, quan passa una estona i em tranquil·litzo, em fa vergonya. M'agradaria aprendre a enfadar-me menys. A tu se't fiquen els peus de punta quan t'enfades? Què? Ai, mira l'amor! Ai, l'amor, l'amor. El que més li agrada. És una emoció que em fa sentir bé. M'agrada rebre amor i sentir que els meus amics i la meva família m'estimen. Quan el pare... Ui! Quan el pare m'envolta amb els seus braços, sento que m'estima. Quan em retrobo amb la mare i el pare després de l'escola, corre a abraçar-los corrent. M'agrada abraçar els amics i jugar plegats. I quan els altres em demostren que m'estimen, em venen ganes de demostrar-me que jo també els estimo. I tu, com et sents quan sents l'amor, Alba? Te sents bé o malament? Sí, contenta. Molt bé. A veure, apropem una mica. I... saps què sents? No, el d'aquí, el d'aquí, el d'aquí. A veure aquí. Ui, estic trist quan em quedo tot sol al pati. No, aquest no. Ah, o em poso malalt. Tu estàs trista quan te poses malalta? No. No. I sents alegria quan vas a la platja o menges un gelat? No. O faig anys o aprenc a anar amb bicicleta? A veure, quan sents amor? Com estic amb el papi i amb la mami dibuixant alguna cosa. Molt bé. I quan te sents enfadada? Pues com... Mira, a veure com estic enfadada. A veure... Si estic enfadada vol dir que creu els braços... Així fas? Creus els braços i pegues una patada al terra? I per què t'enfades a vegades? Explica. No. No vols... No vols de peligro. I quan sents alegria? I Alba? Ja. Quan sents alegria? Jo sento alegria com podem estar els tres en algun lloc, tranquil·lament. Una altra cosa? O a la torre, o... I estic trista... El pensament! No està aquí. No, el pensament. Aquí. Diu que sent amor quan passa la tarda amb els avis. O quan fan una pata en família. Diu que està trist quan es trenca la seva joguina preferida. Com quina? Bueno, pues quan se trenca algo o algú que estimo se'n va. I té por d'alguns insectes o cuques i dels monstres terrorífics. I dels llamps. Tu tens por dels llamps? No. I dels trons? No. Ja no. Perquè m'agraden els colors. Els llamps. És xulo. I què passa amb el soroll? Què fan? Que se'ns assusten. Una mica. Això és tindre por, una mica. Sí. Però saps perquè estan xocant, no? Els dos núvols, ja ho sabem ara. I allà no ens fan por. Doncs molt bé, com t'he contat? Ja s'ha acabat. Ja s'ha acabat. Si us agrada, doneu-li a me gusta i subscriviu-vos al canal. El canal és... YouTube. Compartir los juguetes. Molt bé. Subscriviu-vos al canal...
canal y dale me gusta.